I protestes també a Praga. La República Txeca. Més de 100.000 persones han sortit als carrers per reclamar la dimissió del primer ministre, el populista i segon home més ric del país, Andrej Babis. Babis és sospitós de frau amb fons europeus, segons una investigació policial. També una auditoria de la Comissió Europea l'assenyala d'haver destinat aquests fons a les seves empreses. El primer ministre txec està a l'espera de l'acusació de la Fiscalia. Els manifestants també han demanat la dimissió de la ministra de Justícia per poc que pugui posar traves a l'inici del judici oral.